Soc la Gina i m'agrada explorar el meu entorn i descobrir experiències noves. En els meus viatges m'he topat amb llocs i persones increïbles, però sobretot he descobert una font inesgotable de tendència, emoció i cultura. L'artesania. El meu secret és buscar ben a la vora. No cal anar a l'altra punta del món per trobar qualitat i disseny. Si m'acompanyeu, us desvetllaré tots els tresors que he descobert en les meves rutes artesanes de Catalunya. Comencem! Avui resseguirem les formes més espectaculars i els colors més brillants de les comarques de Barcelona. Acompanyeu-me en una nova ruta a la recerca de la bellesa. El blau del mar i el beix de la sorra de Premià són els primers colors de la nostra ruta. Hem vingut fins a aquesta vila buscant les formes i els dissenys que hi amaga. Ja us avanço que són sorprenents. Premià té un passat esplendorós relacionat amb la fabricació tèxtil i un museu que m'ha deixat amb la boca oberta. El Museu de l'Estampació de Premià és una font d'inspiració infinit. Conserva un important fons de dissenys originals i de mostres d'estampats tèxtils, majoritàriament de Catalunya. Fixeu-vos quina meravella! Hi trobareu les impressions més antigues i les tècniques més innovadores. Segles d'història del tèxtil a través de línies precioses plenes de color. Ah, i a l'obrador del museu hi organitzen tallers per grans i petits. L'estampació a Premià es respira més enllà del museu. Avui us proposo la visita a un dels seus tallers, el de la Mònica Dòria. Fa molts anys em dedico a l'estampació i també ara a la tintura. Vaig trobar-me amb artesans, vaig començar-me a formar i tot això em va anar impregnant. Jo utilitzo bàsicament dues maneres d'estampar, totes dues manuals. Una és amb motlles de bac, de fusta, que utilitzo una massa i pico el motlle damunt del teixit. I l'altre sistema és la serigrafia o lionesa plana. Per altra banda, aprofito, reinterpreto aquests dibuixos antics o innovo amb alguns que jo creï i reutilitzo materials, o sigui, aprofito els nous teixits de segle XXI, reciclats, com llana reciclada, cotó reciclat, i també treballo amb els tints naturals, si he de tintar prendes o de tintar teixit, que faig bullir olles. Hi ha infinitat de plantes que donen colors, fins i tot les pells de la ceba. El fet d'utilitzar aquests colors de la natura ja em dona uns resultats molt harmònics, molt estètics i bonics. La ruta ha de continuar. Seguim buscant la bellesa a la vora del Mediterrani, a Arenys de Mar. Només cal que ens aturem una estona a l'icònic cementiri de Cinera per contemplar les magnífiques escultures. Si ens apropem al mar, hi trobarem un esclat de vida. Aquest port concentra bona part de la flota pesquera de la zona i per aquí hi arriba el producte estrella del poble. El peix fresc, esclar. I en aquest port també hi té cabuda l'artesania. Us vull presentar l'Agustín, un dels pocs mestres d'aixa que queden. Repara i construeix vaixells de fusta artesanalment, com es feia fa 300 anys. Per aquest port, fa anys, també sortia una de les artesanies més valorades d'Arenys de Mar durant el segle XIX, el Red Fi. No havíeu sentit mai a parlar del Red Fi? He de confessar que jo tampoc, però és una de les joies d'Arenys. És una tècnica de punta al coixí exquisita i d'altíssima qualitat, que va posar Arenys a la primera línia de l'exportació textil de puntes. Però millor que ens ho expliqui l'Ona. El Red Fi va sorgir molt com una punta molt especialitzada per rics, no? Per una classe potestant, més aviat, però que fos una punta més econòmica. I per això el Red Fi, per exemple, té unes característiques que és blanca i de cotó, blondes, que s'arribaven a dir.
potser en el nostre imaginari, no? Les puntes de coixí o el mateix del mateix red fi, doncs pensem que són mocadors, que són mantellines, i hem creat tangues, hem fet sostens, hem fet doncs bosses de massa amb espardenyes, inclús en càrrecs concrets, si algú vol un tocado així específic de, amb uns barrets o uns farbalans o qualsevol cosa per les comunions, per als casaments. Tant la meva mare com la meva àvia, com la meva besàvia, feien puntes i una mica dèiem que traspuen els gens i que és quelcom que tens molt interioritzat, que les nenes o les dones d'Arenys de Mar fan puntes i són puntaire. Anem cap al Museu Marès de la Punta d'Arenys, un altre racó de bellesa de la nostra ruta. Al seu interior descobrireu meravelles fetes amb tècniques com la blonda, el valenciens, el xantillí, el tonder... Sí, sí, és tot un univers riquíssim! I una sorpresa final, les puntes que va vestir la ballarina exòtica Carmen Tórtola València a principis del segle XX. Però seguim la nostra ruta, que ens esperen a Argentona. Hem tingut la gran fortuna d'arribar quan s'hi celebra l'Argillà, la Fira Internacional de Ceràmica. He pogut conèixer ceramistes arribats de tot el món. He pogut veure la magnífica feina dels artesans aplegats a la fira. He viscut demostracions de terrissa tradicional, tallers de torn. He pogut fer la meva pròpia peça artesanal. I el més divertit de tot, la trepitjada de la terrissa. Només us diré una cosa, l'any vinent hi torno. A Argentona també hi trobem la Mia. Es dedica a la ceràmica des de fa 30 anys i està plenament implicada en la difusió de la ceràmica contemporània. Si penseu que l'artesania és una cosa antiga, ella us ho traurà del cap. Mia Llaudé és la companya de Joan Serra i entre els dos hem fet la marca Ixió, que en principi és la ceràmica més comercial. I independentment, Mia Llaudé té el seu treball personal, més d'obra artística, de peça única. Jo porto unes peces que més aviat són com petites instal·lacions, perquè faig petits mòduls de porcelana, que són molt repetitius, i llavors amb la petita peça el que faig és muntar una peça. Cada dia estàs pensant què més puc fer per innovar una mica, no? I per, també per no estancar-te tu, perquè també et marques uns reptes, no? Ara estem donant voltes a dues línies diferents, una de bisuteria, que es diu, serien petites joies de ceràmica i llavors amb la col·laboració d'una joiera, saps? Sempre buscant l'ofici que sigui una cosa doncs, que tingui caràcter. I després també amb una noia que fa jardineria volem fer un projecte de plantes amb cases de ceràmica perquè hi puguin habitar les plantes. Potser no ho sabíeu, però Argentona és la capital del càntir. Tenen l'únic museu especialitzat en càntirs de l'estat. I uns càntirs magnífics, peces de fa milers d'anys, però també quatre exemplars que va pintar el gran Pablo Picasso. La nostra ruta d'avui també té una parada a Esplugues. Seguim buscant la bellesa i aquest cop la trobem en les formes geomètriques, la simetria, els contrastos i els colors. Som a Can Tintorer, el primer museu monogràfic de rajola de mostra de l'estat espanyol. Una perla poc coneguda que és bonica per dins i per fora. Ben a prop hi ha la rajoleta. Al·lucinareu amb la rajoleta. És una antiga fàbrica de ceràmica que conserva els forns d'ampolla antics. No us semblen genials? A dins també hi conserven un forn àrab magnífic. Us recomano molt la visita guiada, però nosaltres hem de seguir. La nostra propera parada té un teló de fons inconfusible, la imponent muntanya de Montserrat. Som a Esparreguera. Tots la coneixeu gràcies a la famosíssima Passió, però aquest poble dona per molt més. Per exemple, sabíeu que té el segon campanar més alt de Catalunya? Jo no en tenia ni idea. Mòbils a punt, que les vistes seran l'enveja de les vostres xarxes socials. L'argila dels entorns d'Esparreguera és un autèntic tresor per als artesans ceramistes, des del neolític que s'aprofita per fer-ne tota mena d'estris. Per la Glòria, la ceràmica no és només un ofici, és un estil de vida. Amb la mateixa passió que parla, fa les seves peces. Us convido a venir al seu taller-exposició
a conèixer-la ella i la seva obra. La meva obra està basada en la muntanya de Montserrat, que és una escultura que et permet passejar per l'interior i que va variant cada dia perquè l'erosió del vent i de la pluja la van fent canviar. Sempre hi ha una part molt innovadora amb la ceràmica perquè és que hi ha tants materials, aquí darrere teniu tot el laboratori i clar, és que les possibilitats són tan infinites i aquí al taller sempre tenim el que diem el racó de pensar, com a les escoles, i estem constantment fent fórmules noves, buscant textures noves, materials nous. I això és el que busques quan fas colors i a vegades costa, costa anys de trobar el que busques. La feina per mi em suposa un regal cada dia, perquè imagineu-vos què significa del no res, del fang, poder acabar fent una obra acabada i una obra d'art. Aprofitem que marxem d'Esparreguera per fer un bany de natura. Anem cap al Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Obac, un espai amb opcions per a tots els gustos. Excursions per la muntanya fins al monestir de Sant Llorenç del Munt, al cim de la Mola, itineraris en bicicleta o rutes d'escalada. Podeu triar el que més us agradi. Acabem el nostre viatge a la recerca de la bellesa a Terrassa, al Museu Tèxtil de la ciutat. Aquest museu és el paradís de l'amant de la moda i el vestir. Té un fons espectacular de vestuari històric que recorre segles i segles. Vestits d'època, creacions de dissenyadors cèlebres com Balenciaga i de modistes populars de la seva època. El museu també es dedica a la conservació i la restauració, una feina artesanal importantíssima, i al seu obrador s'hi organitzen tallers per a totes les edats. Que voleu aprendre tècniques tèxtils? Aquest és el vostre lloc. Que voleu reconvertir la vostra roba vella? També. No us penseu que tota aquesta roba és només cosa de museus. Un cop l'any podeu veure-la pels carrers, durant la Fira Modernista de Terrassa, la gran festa del modernisme català. Amb aquest esclat d'elegància i estil, tanquem la ruta d'avui. Ens retrobem a la propera Ruta Artesana de Catalunya.